l'Escola Mediterrània estrenarà el nou curs quatre mòduls. Aquests dies s'estan realitzant les obres que dotaran de 510 metres quadrats més d'aules al centre. Des del primer moment l'Ajuntament les va oferir que si la Generalitat mantenia l'escola i mantenia també les previsions de, de continuar amb la, amb la matriculació i l'escolarització amb l'escola mediterrània, l'Ajuntament ajudaria el creixement d'aquesta escola i també de, del centre de secundària, de l'ampliació de secundària que s'ha fet. I per tant nosaltres el que hem fet ha sigut aportar els recursos per poder eh, instal·lar aquests mòduls, la Generalitat està ara fent aquesta ampliació i el que volem de totes maneres és que es construeixi ja la, el nou centre, que ja s'han fet tots els tràmits per tindre el sol disponible, just aquí davant, i per tant el que esperem és que ben aviat el Parlament de Catalunya aprovi els pressupostos per poder construir l'escola. L'ampliació, que suposa la inversió de 200.000 euros, permetrà mantenir totes les línies de les etapes educatives i servirà per acollir de forma provisional dos grups de primer d'ESO de l'Institut Torre Roja.